I la veritat és que sí, s'ha peleat una miqueta, jo estic una miqueta cansat de tota la setmana i s'ha allargat a la setmana que ve, perquè bueno, ha hagut molta gent que s'ha volgut afegir dies de dos torns de col·legis i bé, la veritat és que sí, jo crec que la gent tenia ganes d'eixir. És tan important perquè s'ha fet tota la vida, no? I jo crec que si no li donem importància a nosaltres, que tenen que vindre d'Almansa, doncs no, tenen que ser nosaltres a donar-li la importància i poder, jo què sé, doncs, ajudar els pobres alleros, els pobres llauradors, no? que estan deixant-se la pell, per lo menos ja no que es facin risc, que no poden fer-se risc mai en la vida, per lo menos que visquen dignament. És important perquè no li s'havia donat mai la importància que ara, que jo crec que ho té, perquè cal dir que de fa molts anys que els anys de l'horta xàtiva que s'han fet, no? I són deus de millors de bon tros d'arreu, que dure i que conservem l'horta, que la veritat és que li fa falta, però el que està dient és, pues, per desgràcia està desapareguent. Està desapareguent o està perdent-se, que això és molt trist. I cal dir que des de temps dels àrabs que l'horta xàtiva està donant a menjar i jo crec que li se deu un respecte molt gran.